Bona tarda, amics, amigues, espectadors de Televisió Costa Brava. Avui, que comença l'hivern, és també un dia que comencen moltes de les activitats nadalenques perquè tots plegats gaudir d'aquestes diades tan especials i boniques amb el que són úniques tradicions catalanes. Avui ens trobem a Begur. Són les 6:15 de la tarda i ja sonen els tambors. I de fet, ja han sonat abans perquè el primer grup de visitants que faran un recorregut per les diferents escenes d'aquest pessebre vivent únic, doncs ja han començat el recorregut. Nosaltres ens apuntem a fer el segon recorregut i tenim un guia, un acompanyant de luxe. I és que en Joan Serrano és fundador de tot aquest tinglado. Sí. Bona tarda. Bona tarda. Sí, fundador de tota aquesta moguda. Quants anys porteu ja, Joan? 8 anys ja. 8 anys. 8 anys que han anat millorant. Millorant, hem anat adaptant coses noves, hem millorat, com tot. L'hem fet una mica més llarg ara. Sí. Estem al peu de l'església, al campanar, en aquesta plaça de la vila, on la gent es va concentrant perquè arriben els soldats, els romans, que són els que donen el tret inicial a tota aquesta història. Aquí és on comença tot amb l'edicte d'empadronament. Clar. Que és l'edicte d'empadronament quan comença la moguda del naixement del fill de Déu. Clar. Llavors, amb aquests soldats que toquen tambors, ve també l'avisari de Roma. L'avisari, el Cicerón, la persona que anava a anunciar els edictes dels empadronaments dels jueus. Escolta'm una cosa, Joan Serrano, quanta gent forma part de tota aquesta moguda d'aquí de Begur? Aquí ara actualment estem movent entre 170 i 180 persones. 180 persones que? Dels quals hi ha 150 que són actors i després el resto són acompanyants, guies, ajudants, tota aquesta història és cada allò. I després hi ha els batucaires. M'estàs dient 150 actors? Tants actors teniu a Begur? Sí, bueno, tenim algú que són de fora, però... Jo, Públic Quirino, president de la província imperial de Síria, per ordre de Cèsar August de Roma, mano i disposo que tots els habitants de Palestina s'han d'empadronar, sense excusa de cap mena, a la ciutat o poble d'on siguin originaris. Ordeno que aquest decret sigui llegit públicament. El que abans de 3 llunes no hagi complert l'august edicte serà castigat a la pena de 40 sots. Donat a Síria l'any 749 de la fundació de Roma. Maleïts siguin els tirans de Roma, orgullosos, imperialistes, queden el poble dominat i el tracten com un esclau. Aquesta és la primera escena que trobem, Joan. Sí. I una vegada s'anuncia l'empadronament obligatori, Obligatori. que encara hi ha països que la gent no els empadronen, les criatures quan neixen, perquè això ja ve d'antic. Però després d'aquest quadre de l'empadronament, veiem aquí diferents escenes. Sí, representem el mercat de Jerusalem, que hi havia les diferents parades de pa, de frutes, de verdures, totes aquestes coses. No hem posat carn perquè la carn avui no és ètic portar-lo perquè són productes que poden fermentar i poden fer alguna cosa, igual que el peix. Però estem imitant un mercat antic de Betlem. Un mercat que té absolutament de tot, fora d'aquests productes o aliments que es poden fer malbé, però no deixa de donar-li un punt de color preciós i meravellós. I tant. És un pessebre vivent on hi ha escenes en les que es parlen, que no faltin els pebrots, bones... Buenísimo, esto para ahora hacer un picadillo. ¡Ah! ¡Qué cosa más bonita! Qué cosa más buena.
entre buena i bonita, que bonic és el pessebre que esteu veient, amics des de casa, que alguns han dit no sortirem que farà molt de fred, malgrat és el primer dia d'hivern, i aquest pessebre només es representa 2 dies. 2 dies, solament avui i demà. Avui 21 i demà diumenge, dia 22. L'horari és a partir de les 6 de la tarda, Joan. 6 de la tarda fins a les 8. Val, i això són diferents passes, vull dir que no cal estar aquí a les 6. Depèn de la gent, a vegades, bueno, el tope que hem fet ha sigut 14 passes en un sol dia. 14 passes en un dia. Uala, això és un èxit bestial. Sí, això ha sigut un bastant important. I m'estaves comentant que fa 8 anys que es fa aquesta representació. Sí. Com s'us va acudir aquest pessebre? Mira, jo sempre havia fet el pessebre de Pals, jo havia sigut un dels fundadors de Pals, i jo sempre tenia aquesta d'allò de fer realitzat. Perquè un pessebre vivent sí que és molt maco, Els indians tenen teatre aquí. aquí en línia. El fundador d'aquest pessebre anem veient com va dirigint, perquè malgrat és el nostre partener qui ens va assessorant, ens va explicant, tenim la mateixa escena que hi havia al principi del carrer. L'hem desplaçada aquí. I n'hi ha de noves també aquest any? Bueno, hi ha modificacions, però noves no. Noves no? La gent repeteix personatge? Sí, tenim el 90%. Sí que repeteixen. Doncs ara aquest és l'escena? L'escena de la Caterina que va vendre les taronges al mercat de Betlem. I el Mataties, que és el seu partener, que vol conquistar-la, li fa d'allò. A veure com va aquesta mostra d'amor. Taronges de la Xina. Qui vol comprar-li taronges a la pastora Caterina? Caterina, espera. Què passa, Mataties? Em vols comprar taronges de la Xina? No, taronges no volia, però el que volia dir-te és molt important. Doncs si és tan important, no fa falta que m'ho diguis. No, mira, sisplau, escolta'm, un segon. Mira, t'ho diré en vers perquè et faci més efecte. Vols dir que em podré aguantar el riure millor que no m'ho diguis? Tu escolta'm un segon, sisplau. Ai. Mira, quan et passi mal de panxa, vens i m'ho expliques, que de mentre jo tinc molta feina. Ara me'n recordo. Escolta'm un segon. Ai, formosa Caterina, dolça taronja de la Xina. Jo que sóc el Mataties, que per maridet no em voldries? Tararit, tararut, per aquí m'entra i per aquí em surt. Ja aniràs a emprenyar un altre, home. Pobre Mataties. El Mataties queda desenfrenat. Que un ofereix taronges i el que s'han portat són carbasses. Carbasses, exacte. Aplaudiment del públic perquè no deixa de ser teatre a l'aire lliure. Un pessebre vivent, el que estem vivint aquí a Begur, on aquests 8 anys ens està explicant el Joan Serrano, director, que a la gent li agrada molt repetir els personatges. Sí, la veritat és que, a veure, tenim personatges nous perquè, evidentment, molts van creixent i van canviant i van fent altres històries, gent que estudia a Barcelona, tenim una mica de problemes, però la gent normalment en tenim, ja t'ho dic, el 90% que ens repeteix.
I me parlaves de 150 actors. 150 actors. Teniu una vida artística aquí a Begur important, entre el pessebre i els indians. Els indians, el pessebre, els indians, que tenim... Bueno. I feu teatre durant l'any? Sí, cada any fem una obra de teatre. Feu una obra de teatre. M'agrada allò del teatre. A vegades parles amb persones de certa edat i te diuen allò, nosaltres anem a teatre. Sí, perquè això és la llengua que d'abans, que dèiem, catalanitzàvem el castellà. Clar que sí. Després d'aquesta noia que oferia taronges i un que no volia taronges però s'han acabat d'emportar carbasses, estem també en un racó molt bucòlic d'aquí de Begur, on hi passen coses. Tenim una bella dama. Sí, no, és un àngel? La Mare de Déu. És la Mare de Déu. Per tant, és el moment de l'Anunciació. Encara no era Mare de Déu. Encara no era Mare de Déu. Aquí és l'Anunciació. Fantàstic, és Maria. La Maria. La Maria. Maria Immaculada. Maria Immaculada. Sí. Déu d'Israel va prometre al pare Abraham la vinguda d'un Messies. I Maria, filla de Joaquim i Anna, fou escollida per mare del fill de Déu. Maria vivia a Natzaret de la Galilea. Un dia, estant sola, a la seva cambra, entrà un àngel de Déu i la saludà. Déu te salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és en tu, i beneïda entre totes les dones.
aplaudiments per un quadre preciós, que és l'Anunciació. Em comentava, Joan, que les veus són en directe. Sí, es veu en directe. No és res No és playback, enregistrat. no. Uau, i aquestes criatures, a més, són molt joves. Sí, són molt jovenetes, són de l'escola de la Rita, moltes van allà a fer classes. Uau. També tenim una noia aquí, que també és de Begur, que té una escola de cant, que també l'Àngela és de l'escola d'aquí de Begur, però la Mare de Déu és de l'escola de la Rita de Palafrugell. Escolta'm, i aquestes criatures, clar, s'apunten o ja les teniu apuntades d'any en any? Ja les tenim apuntades d'any en any, però aquest any hem tingut de revaloritzar perquè aquesta nena, la que feia de Mare de Déu, ens ha plegat perquè tenia problemes, perquè vivia a Barcelona i tenia problemes de venir, tota aquesta història per ensejar. I al final doncs, l'hem canviat per aquesta nena que ha vingut una amiga de l'altra. Clar. Els amics es van dient uns als altres. Família, amics, això és pura tradició, eh? És com una tradició, sí. Escolta'm, i quant temps assageu? Quan us trobeu? O se saben ja el paper d'un any a l'altre? La majoria se saben el paper d'un any a l'altre. Però m'imagino que també feu penya i us trobeu per trobar-vos. Aquí tenim uns pastors i pastorets. Una miqueta més cap allà, sisplau. Més estirats cap allà. Més cap allà. L'actuació la fem en el llum, sisplau, que així els veureu més bé. I podeu posar-vos en línia, perquè l'espai no necessiten gaire per actuar. Aquest pessebre és en directe, I per tant, les escenes, vull dir, es preparen i els actors estan a punt. Ja ho tens entès, Magatà. Si et vols casar amb mi, jo ho vull tot de primera, principalment els mobles. Però calla, dona, justament per això t'ho he dit. Anem a casa d'en Josep, que és el millor fuster de Galilea. Allí el vull d'aquells moderns, de fusta d'olivera. No, dona, no, que serà massa car. De pi ja passarem. D'olivera. De pi. D'olivera. De pi. D'olivera. Callem, ja farem fer-lo d'olivera. També vull un bagul per la roba, ben gros. Petit o res? Doncs jo de petit no li vull. Que no veus, dona, que no m'arribaran els denaris? No fossis tan mandrós i treballessis de sol a sol, com fan altres pastors que em pretenen. Oh, tu, Via, tu tens dit. Jo ja sé què és el que costa de fer una misèria de diners. Doncs Matatà, vés a ensibornar una altra pastora. Jo no vull saber res més de tu. Però, Rebeca, espera. No siguis tan Rebeca. Ja farem fer el bagul ben gros. Ara vull petit. Bé, dona, fem-lo mitjanet. T'està bé? També vull 4 tamborets i una taula fina. Però, Rebeca, tu em vols arruïnar. Que no veus que per pagar-ho tot m'hauré de vendre la llana del clatell? Així et veuràs més espavilat. Quants pastors hi hauria que estarien contents de quedar arruïnats per poder casar-se amb una noia tan guapa i simpàtica com jo? Ai, sí, quan et miro em desmaio d'emoció, sobretot quan tens la boca tancada. I tu, ratoninet meu, ets la mar de simpàtic, sobretot quan tens la bossa de diners obert. Entrem a casa del fuster. No fos que te'n penedissis de tot el que m'has promès. I recorda que vull un llit de fusta d'olivera, 4 tamborets i una taula fina, i un bagul per la roba, ben gros. Com quedem? Petit, mitjà o gros? A l'últim em faràs perdre l'enteniment. Escolta, anem cap a casa que ja t'ho explicaré. Veig que hi ha problemes que són universals. Sempre. Caràcters que... De tota la vida. Sí. Et deia, no? Sí. De vegades, qui els entengui, que ho solucioni. Exacte. En tot cas, el que veig és que canvieu el vestuari. Bueno, Es veu, anem el pastor és buscant. pastor, vull dir que la barretina, la pell d'ovella i això ho porteu sempre igual, però és veritat, el vestuari es nota diferent també, fa Sí, bonic. anem reformant. Tenim la meva dona amb la Teresa Caner i la meva dona, la Carmen Solves, que són... I després moltes noies, senyores que actuen, també ajuden a fer el nou vestuari. Ara, amunt. Ara canviarem un quadre que hem canviat de puesto per efectes de problemes de casa, que és
l'anunciació la fèiem aquí Sí, i cert. ara hem canviat i aquí fem l'Herodes. Oi, el dolent de la pel·lícula. El dolent de la pel·lícula. Perquè, clar, tota pel·lícula té un inici, el nus i el desenllaç. I la part del nus, la part aquella complicada, la part del dolent, ve ara. Per tant, aquell que tingui ganes de veure el dolent de la pel·lícula, que presti atenció, perquè passarà ara. On està l'Herodes? Ui, ui, ui. Pugeu una cap aquí. Ui, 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 ui. Anem a veure el personatge que va canviar la història, Tinc set. Comenta. Inútils. Una mica de raïm, sisplau. Ràpid. Venta. No hi ha manera, On tenen ben fregit aquestes dues, Ben inútils, Us vols canviar, que puc fer una gran oferta. Mira, pots canviar-la aquesta noia. A veure, porta-la. Ajuda'l. Ensenya'm les dents. Bé. Dóna-li la volta. De qui és? De qui és aquesta senyora? Un camell i mig. Te la canvio per un camell i mig. Sí? Ens la quedem. Ens la quedem. Un altre. Mercader, un altre. Busca'm un altre. Va, espavila. No, però ell què fa aquí? Me la quedo en ella. Me la quedo. Ell no. Però de moment que estigui aquí ja veurem, ja trobarem algun partit. Mercader, va. Espavila, que no tinc tot el dia. Venta tu. Raïm. Vi. Ho veieu perquè ho heu canviat? Perquè no s'entenen. Són inútils. Són inútils. Gira. A veure. Obre la boca. Aquesta està bé. Bé. Sí. De qui és? De qui és? Camell i una vaca. Una vaca boja. Dos vaques no. No. Vine aquí que parlarem. No et posis tonto que encara m'hauràs de pagar, perquè me la quedi. Una vaca i mitja i 3 gallines. 2 gallines, tampoc val per tant, Ja t'agradaria, tu. 2 gallines i 2 ous, que ja vinguin fets. 2 gallines i 2 ous que vinguin fets. I grossos, els ous, Exacte, si no, no els vull. Bueno. No sé. Soldats, agafeu aquest nen, que porta un artilugi que no sé el que és, això. És una arma? Què és això? Soldats, va ràpid. No, l'artilugi també, Que m'estaves amenaçant? No sé amb aquesta cara que tens. Què és això? Un què? Telèfon. Un què? Telèfon. Quin idioma parla aquest noi? No ho sé, jo telèfon no ho conec. No sé què és això. Ha baixat molt la qualitat, Aneu passant. Molta gent, poques persones, poques coses interessants. Cada dia estem pitjor. Va, aneu tirant. I ja us buscaré, vosaltres. Ja us buscaré. Vinga, va. Que vagi bé. Com feu la tria d'actors? O cada actor diu què és el que vol representar? Bueno, normalment, per exemple, ens demanen el que els agradaria fer. I després, si tenim un puesto vacant o així, és quan els hi posem. Per exemple, aquest any a l'Herodes, com has vist, és diferent. No és en Joan Lou, que abans ho ha fet fins ara, però avui, com que aquesta setmana s'havia jubilat, li han fet una festa sorpresa
i ha sigut un viatge precisament aquest cap de setmana. Bé, ho té ben merescut també, eh? Sí, i tant. Un viatge, un reconeixement, bé, un final d'etapa també, Un final d'etapa, sí. Escolta'm, quan un vol ser actor, perquè clar, tu ets director de teatre, doneu els papers allò per caràcter, per físic, tu què creus? No, normalment es feu per veure com és la persona. Sí? Si la persona té els hàbits, com ara aquí hi ha una nena que té un hàbit de ser l'orfaneta i és la que verdaderament dona el paper, la talla. Demanem permís per entrar, per poder veure el que altres veuran. M'ho sembla molt. Gràcies. I ara estem en un moment també d'una escena dura, eh? Seiem aquí mateix? Sí. Aquí, amb les criatures, eh? No taparem a ningú. Això és nou. No. Aquest foc. El primer any hi havia les carreres. 3 dies tardaren Josep i Maria per anar a peu de Natzaret a Betlem. I l'Evangeli ens diu que trobaren totes les cases dels parents i amics plenes de gent que, com ells, s'havien desplaçat a Betlem per empadronar-se. I és tradició popular que demanaren acolliment a un hostal que l'amo era molt gasiu. Amb ell vivia una nena, la seva fillastra, que l'hostaler tractava amb duresa i crueltat, i no donà acolliment a Josep i Maria perquè eren pobres. Com m'agrada sentir la fresca de les monedes d'or dintre d'aquesta bossa. L'edicte d'empadronament dictat per Roma m'ha fet guanyar una petita fortuna. Milers de persones venen aquí a Betlem a empadronar-se i les portes del meu hostal resten obertes i amatents a la fressa de les monedes d'or. I tu? Per què plores, gandula? Què hi fas aquí? A veure! No em renyeu, padrastre. Ploro per la meva mareta morta. Què faré sola en aquest món, esgarradeta i sense mare? Què farà? Què farà? Anar a robar i a captar per mi és el que has de fer. Això és el que has de fer. Tingueu compassió de mi, padrastre. D'anar a captar me'n dóna vergonya. Va, mira, avui m'has agafat de bones. Veus aquesta moneda de plata? Serà per tu si fas el que jo et dic. Allà sota l'escala hi ha un mercader de Capernaum. Porta una bossa plena de monedes d'or. I ara, com que ha begut molt de vi, dorm com una soca. Te'n vas cap allà, t'ajeus al seu costat i quan ningú et vigili, li agafa la bossa. Oh no, padrastre. Robar va contra la meva consciència i la llei de Javé ens ho prohibeix. Mala negada, noia, mala negada. Per què no vols que el teu padrastre sigui ric? Per què? Fotré una garrotada que... A pau sigui en aquesta casa. Perdoneu, senyors, que estava jo a la nena que s'havia caigut la crossa. Soc l'hostaler Ismael. Què se us ofreix, bona gent? Donar-nos posada, si és possible. Soc el fuster de Natzaret. La meva esposa aquesta nit necessita un lloc de soledat i assoplugat perquè demà l'alba serà hora de gran goig per nosaltres. Déu us ho pagarà, i jo també, amb tot el goig de mare novella. Doncs veniu que farem tractes. Ja ho veureu com us entendrem nosaltres. Perquè jo som molt bona persona, eh? Déu me'n guard de profitar-me mai de ningú. Déu me'n guard. Oh, senyora, com m'agradaria que passés la nit aquí. Sóc una pobra esgaradeta. Preferia que pogués, perquè el vostre fill, si ha de néixer aquesta nit, no passi fred. L'abraçaria amb tot el meu cor i li faria 1000 petons. Moltes gràcies, bonica. T'ho agraeixo de tot cor. Bé, i com esteu de moneda d'or per pagar-vos l'estada? Tot l'or que portem, hostaler, són les dues meves mans de treballador i el nostre cor, que us guardarà el vellment etern. Però que s'heu cregut? Que casa meva és calafarta pobres! Aneu a dormir a la pallissa, home! O al carrer com tothom, vinga, fora, home! Oh, no, padrastre! Concediu a la senyora un raconet a la cuina o a la vora del foc. Jo us pagaré. Tu em pagaràs i com penses pagar-me, desgraciada? Per pagar-vos captaré de porta en porta tota la vida. I només menjaré pa de glans i un xic d'aigua de la font. Mira, passa que dic que fotré una Salveu-me, senyora! Hostaler, per què teniu el cor tan negre?
No us avergonyeix de maltractar una criatura malaltissa? Anem, Maria. El cel no vol que el fill de l'Altíssim tingui el bressol sota una taulada corcada d'avarícia de tota mena de pecats. Senyora, permeteu-me que vegi el vostre vestit. No ploris, minyoneta. En nom de Javé, jo et beneeixo i t'acarono. Amic hostaler, per amor al Messies, feu penitència dels vostres pecats. Aquestes monedes són glebes de sang. Per vos són glebes de sang, la sang que heu xuclat als pobres. Ismael, salveu la vostra ànima, encara hi sou a temps. Repartiu tot l'or que heu retingut injustament entre els pobres i el cel us perdonarà. Que reparteixi el meu or entre els pobres? S'ha tornat boig! Que reparteixi el meu or, diu! L'or que tinc! L'or? On és l'or? Ah! Sang! Sang! S'ha convertit en sang! Lladres! Assassins! No, no! Tu ets el culpable! Tu ets el culpable! Et mataré amb aquestes mans sangonoses! Et mataré jo mateix! Ara mateix et mataré! Miracle! Miracle! Puc caminar! Miracle! Padrastre, padrastre, què us passa? Em moro! Ai, em moro! Perdoneu-me, senyor! Perdoneu-me! I tu també! Perdona'm, filla meva! Ja està, allò. I amb aquests aplaudiments que van sonant per una escena potent, perquè l'escena de casa de l'hostaler Ismael és molt emotiva. I hem vist any rere any créixer en aquesta criatura, perquè va començar molt petiteta. Sí, molt petita, tenia 6 anys. 6 anys. I ella segueix en el paper? Sí, segueix el mateix paper. I el té brodat impagable, aquesta nena promet, eh? Molt bé, sí. Com es diu? Ona. Ona. Sentirem a parlar de la Ona, perquè és parla. una actriu fantàstica, vull dir que ha crescut amb vosaltres. Sí, ella està creixent perquè jo faig escola de teatre amb els nens i aquesta nena ha començat, jo començar amb nosaltres, va començar amb nosaltres i cada any fem una obra de teatre, uns esquetxos, unes coses amb els nens i ella sempre hi participa. Escolta'm, i aquest hoteler dolent, avariciós, broder. És un artista. En Perete és una persona que ho té a dintre. No serà pas hoteler de veritat? No. Bé, en tot cas, una escena preciosa que per molt que les puguem veure perquè repeteixen les escenes any rere any, ens sorprenen i ens commouen, eh? Sí. Són maques i emotives. Són molt emocionants. Aquesta mateixa jo li dic sempre a la nena, i tu t'has de fer que la gent estigui trista amb el que tu fas. Commoguda, eh? I ho fa. Oi. I ara anem a veure una escena que agrada a petits i grans i és molt divertida poder veure els dimonis, perquè ara veurem dimonis. No n'hem vist cap de dimoni. No, aquí no són els dimonis, que són l'Anunciació dels pastors. Ah, ho heu canviat? No. L'Anunciació? Aquí hi ha una nena petita que canta com els anys. I va començar, que tenia 3 anyets. I ara ja ho fa sola. És veritat, pensava que era aquell quadre que es baixava a les escales. Ja vindrà, tot això vindrà. Doncs ara veurem una nina que canta. Un angelet, està allà dalt. Nit de pau i de silenci. Tothom dorm, tot és quiet. En un pessebre de palla ha nascut el Jesuset. Volen uns àngels, de pressa, i troben uns pastors que dormen prop de la cova on ha anat el Jesuset. No, ara no. Ara no tinc obert res, demà fosques.
No, jo no la tinc, estic a sota. Què és aquest soroll que sento a aquesta hora en el corral, Mireu que si jo baixo sabreu qui és en Pasqual. Mireu que si jo baixo sabreu qui és en Pasqual. Ai, Pasqual, no t'hi enfadis, que sóc un àngel del cel, que vinc per anunciar-vos que jo esmet el rei del cel. Que vinc per anunciar-vos que jo esmet el rei del cel. Cap al migdia canta refila, toca Pasqual, repica el timbal, ratatablam, que són festes d'alegria, Pasqual santes de Nadal, que són festes d'alegria, Pasqual santes de Nadal. Au, pastors, caminem, que si l'àngel no és mentider, jo ja sé on el trobaré. Què festa fas a dormir, Joanet? T'has llevat, que aquesta nit de Maria n'ha nascut el Jesuset. Fa massa fred. Posa les calces de llana i la samarra de pell. Posa la caputxa llarga i la ruïna fins al platell. Fa massa vent. Mira, Rabadà, no me facis enfadar, que totes me les pagaràs. Et donaré una sorrapada, que de mi no te'n riuràs. Poc a poc fas. Oh, sí, espera't, ara veuràs. Vinga, cap aquí, home, vinga. Ai, que em feu mal. Aixeca-te, Joanet, que aquesta nit n'ha nascut de Maria un Jesuset. No veus que ja estic dret? És prou hora. I què li darem al noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? Panses i figues, anols i olives. Panses i figues i mel i mató. I ara anem tots cap al portal, que aquesta nit n'ha nascut de Maria un Jesuset i a mi me té el cor robat. Vinga, anem. Entrem en el moll de la mare, que li sàpiga bo. Panses i figues, panses i Això ho han somiat. I que ja anem per al camí? Va, jo me'n torno a dormir. Agafeu-lo que hem de rodar. Què fas aquí, Rabadà? Agafeu-lo que encara es tornarà a dormir. Va, Rabadà, llega't. Va, que estem tard. Anem, va. Au, vinga, Joanet, espavila't, home. Ja. Que tornaràs a dormir. Serà poca pena. És per això que no ha crescut. Escolta'm, Joan Serrano, director de tot aquest tinglado del Pessebre Vivent de Begur. A vosaltres aquí, a Begur, no us fa falta fer els pastorets? No. És una manera preciosa de representar part del text de Folch i Torres, com us ho heu distribuït tot això? Hem fet una mica de mescla. Com que jo he fet, des de l'edat de 6 anys, pastorets sempre, he fet els d'en Folch i Torres, he fet els de Mataró, he fet els de Piques, que aquí he fet una barreja d'en Folch i Torres i d'en Piques. Perquè són els que tenen, per exemple, Mataties i Matatà és d'en Piques. I, en canvi, en Rovelló i en Lluquet és d'en Folch i Torres. Folch i Torres, sí. Doncs han fet una mica de barreja de tot. Les escenes que més m'han agradat les he posades aquí. És a dir, és gairebé un pessebre d'autor. Sí, és un pessebre preparat per nosaltres. És el que es porta, aquestes fusions de... I cadascú fa la seva idea, la seva cosa.
I a més actors que s'hi fiquen de ple, vull dir que el viuen ben bé aquest paper, eh? Aquestes criatures, és preciós veure que hi ha gent molt jove, no només fent la figura i prou, no? Vull dir, el fet d'interpretar, de cantar, està molt bé. Ara ja veus el Rabadà, ara ja aquest ja s'ha fet massa gran. I ja vol canviar, ja dic que vol canviar per altres puestos. Aquest any ja l'haurem de buscar per l'any que ve un altre puesto. Quina és l'edat per començar a fer teatre aquí a Begur? Per participar en aquest pessebre? Tenim de 6 a 7 anys. 6 i 7 anyets. I de 5 també, ja veuràs, n'hi ha algunes de petites. Aquesta nena va començar amb 5 anys, aquesta que ha cantat. Déu-n'hi-do, l'Angelet. I ara sentarem aquí. Anem veient en aquest recorregut de Begur, aquest poble encantador de la Costa Brava, que és aquesta, l'he confosa l'escena. Aquesta és una de les que agrada també, Sí, aquesta. En els grans us agradarà, Sí. Perquè, clar, aquesta és d'en Folch i Torres, Les persones que tinguin dificultat per baixar, els millor cap aquí i els que no, aquí a sobre. Baixem a baix? Baixeu l'escala, sí, els joves cap avall. Aquest poble preciós que té racons meravellosos i que a més són espais naturals on es representa naturalment aquest pessebre vivent també ben original, I aquesta escena agrada molt als petits de la casa, perquè un pessebre sense pastors i sense dimonis no seria un pessebre, Vull dir, la tradició aquests... Aquí què és el que veurem, Joan? Aquí farem el que són les fúries de l'infern, que són els 7 pecats capitals. 7 pecats capitals, això ens ho feien repassar religió, Cada dia. Els 7 pecats capitals són? L'enveja, ja ni me'n recordo. La gula, la peresa. La mandra, sí. Sí, la peresa. La luxúria. La luxúria. Clar, de no practicar-los aquests 7 pecats capitals, Què passa? Que ens n'oblidem. Ara ho veurem en aquests pastorets de Begur, Ara cada un dirà el seu. El seu pecat. El seu pecat. Oh, coi, mira que ho havíem repetit, que no érem petits. I tant. Fins que al final deixàvem aquestes coses. Aquest és el camí del dolor etern. Aquesta és la ciutat dels condemnats. Aquesta és l'ample porta de l'infern. Sempre és igual. Dolor, patir, frisança, cruixir amb foll rosec tots els pecats. Els que sou dins, deixeu tota l'esperança. Per sempre condemnats. Per sempre. El vostre càstig serà etern, perquè mentre hem anat parlant heu escoltat els propòsits de l'infern. Dispensi, això no és veritat. Ai, Lluquet, jo ja em vaig mig mort. Com s'entén, això? És que, clar, sóc sol i de res me n'he enterat. Doncs així, de la parella, aquest patirà el càstig etern. No, senyor, tampoc no hi sent, perquè té un cuc a cada orella. Prou a parlar! Vull dir... He dit que callis immediatament. Veus com no el sento? I tant com crida. Són jo que no vull sentir parlar. Lucifer, ve i revifa el foc d'aquesta caldera. Ai, quina fi en reserva, fregits com el bacallà. I que comenci doncs la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esperni la terra. I les fúries de l'infern apareixen en escena. Senti la terra, portada da grom, del mar. Llancem foc i flames, un himne de trames, les vies feixugues, les vies feixugues. I he notat pel to el vostre geni estudi. Del cel, les
Els ordres fatals aviat hem de capgirar. Poden parlar els 7 pecats capitals. Aquí som! Oh, Satanàs! I em penso que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc el superior, que l'home poso l'escull de la supèrbia i l'orgull, que li perd ànima i cos. Jo sóc l'aire, el meu poder sobre l'home no té igual. L'aire, l'arma del punyal, i a matar hi troba plaer. Jo sóc el diable més golut i amb la meva temptació no es poden comptar. Oh no, els homes que jo he perdut. Jo, amb l'enveja, faig tornar l'home vil i menyspreable. El ric torno miserable i del bo faig bo per cremar. Jo encenc en la carn mortal els desitjos apilons i desvetllo les passions i sóc el qui fa més mal. Sense ser aparatós ni mostrar molta feresa, jo haig filtrar la peresa, que et torna mandrós. Jo, fent fluir amb malícia sols una moneda d'or, de l'home faig néixer al cor el turment de l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic ben segur, perquè fins aleshores ningú hi ha posat gaires noses. I si és cert el que diuen pel món aquests dies, que aquest esperat Messies salvarà tota la gent, haig de fer més que entornar aquesta batalla ben de seguida, que amb aquesta tropa decidida estic segur del cel guanyar. I vosaltres, fogueiners, sigueu actius i feiners, i el foc d'aquesta caldera heu de revifar i encendre bé la llenya, per poder el món incendiar. Vostres ordres complirem! Ai, jo estic ja mig rostit. Amb l'oli bullint, fregits, quina fila que farem? Els dos pastorets a dins de la caldera! Noi! Les teves arts infernals les podràs posar en joc, però no arribarà el teu foc a socarrimar el Nadal. De Déu Pare prové el gust que es vagi tensant el dia, en què en un món més just hi arribi el seu fill Jesús que ha de néixer de Maria. Que hagi d'aguantar ser humiliat d'aquesta manera. I amb l'oli de la caldera hi podreu fregir pebrots. Ai, quina por he passat. Jo encara no sé si sóc viu o si sóc mort. No, ja t'ho diré. Caram, quin pessic! Te n'has sentit? Això vol dir que ets ben viu. I si us cou massa, poseu-li paper d'estrassa, que diuen que hi va molt bé. Paper d'estrassa, paper de foc, si t'agafo! Maleït pastoret! Lluquet. Lluquet i Rovelló. Lluquet i Rovelló. Aquests són uns de les figures també més estimats quan es fan els pastorets. Sí. I aquí en el vostre, en aquest Melange, no podien faltar. No. Veig que hi ha aquest diable gros, és el de cada any, Sí, aquest ja fa també uns anys que... Intens, el personatge. I continua. I aquestes criatures repetint aquelles coses que els que tenim certa edat ja ens ensenyaven fa lustres. En fi, les tradicions, que boniques, i en aquests dies de Nadal encara més. Sí, es perden i s'estan perdent. Tu creus? Sí, s'estan perdent molt. Tu creus? Per exemple, ja normalment, quan parles amb els nens, els hi parles de l'infant Jesús i tot això, molts no saben de què parles. A les escoles ja no els ensenyen religió. I a casa tampoc. I a casa tampoc. Malament. Sort que veiem, criatures, nens petits de mitjana edat, que sí que van venint, Sí. Pares o avis, intentem... Sí, però... Aquest any també teniu alguna espectadora i espectadors jovenets, que venen per primera vegada. No sé si la gent repeteix. Sí. Joan, te trobes que... Sí, hi ha molta gent que la gent repeteix? Sí. I els petits, quines carores que se'ls hi posa quan ho veuen la primera vegada.
En fi, en tot cas, Begur, aquest poble que és autèntic, que té encant, sí que és veritat que he vist que hi ha algun lloc on no es fa escenes com l'any passat, aneu variant, però aquí, en aquesta església, que és l'església de Sant... Bueno, aquesta és el camí de Betlem, que és quan busquen, ja no han pogut entrar a l'hostal i van a busca de la cova, que els pastors li ofereixen. I estem en una església típica d'aquí de Begur, l'església de... L'ermita de Sant Ramon. L'ermita de Sant Ramon. Ai, doncs també és una de les escenes boniques. Ens podem posar allà, que així tothom ho podrà veure bé. Tenim l'equip de televisió Costa Brava, que no perdrà detall, perquè no és que siguin escenes molt complicades, però sí que és bonic el diàleg i el paperàs que fan els actors. Els retallem, perquè, esclar, les escenes són molt més llargues i després això no acabaríem mai. Sí. Clar, aquesta escena, per exemple, amb un pastoreig normal, et duraria de 14-15 minuts. Freda nit de desembre, Josep i Maria arriben a Betlem. Cansats, enfredolits i amb gana, troben uns pastors que els hi ofereixen un plat calent de sopa i un lloc a la vora del foc on resguardar-se de la fred. Aquests pastors, sent coneixedors de les penúries de Josep i Maria per trobar posada, els hi ofereixen una cova on hi guarden un bou i una mula perquè puguin passar-hi la nit. Que en seran de bones aquestes sopes. Deixaré que facin un altre bull i ja les podré treure del foc. Com estan les sopes, Matatà? Si tots fessin com tu, passaríem molta gana. Sort que jo sóc un bon cuiner. No et pensis que tampoc vado. Saps d'on vinc? De Casa Neus. He trobat una niada de cigonyes on hi havia 3 ous acabats de fer. 3 ous? Però ara ja no hi som a temps de posar-los a les sopes. Els guardarem per demà. Bona pensada. Farem un forat a terra i els amagarem sota una pedra. Que la Guilla no els trobi. Vinga, som-hi i mirem que no es trenquin. Què dimoni busquen a terra aquest parell de pastors amb tanta afició? Els hi faré una broma que ens farem un tip de riure. El llop, correu, he vist el llop! El llop? On és el llop? He vist que corria cap allà. Portava una corda a la boca on hi penjava l'olla de les sopes. Devia anar cap al seu cau. El viatge a la pell del llop. Si se m'ha menjat les sopes, se'n recordarà de mi. Vinga, Matatà, anem a perseguir el llop. Correm abans no trenqui l'olla i se'ns mengi les sopes. Foc a la cua del llop! Que en són d'ignorants aquest parell de pastors. Se'n passen les mentides com les oques als cargols. Si el llop era blanc, busqueu-lo negre. Què, encara no trobeu el llop? Mal viatge a la cua del llop. Si el trobo... Vols dir que no és per aquí? Res no, i amb l'olor que feien aquestes sopes. No seràs tu que les has amagat. El cor em diu que és una enganyifa de les teves. No és veritat, jo no he agafat les sopes. Ara et farem cantar. Rabada! Pau sigui amb vosaltres, pastors. Grata sorpresa. Què us porta per a la Judea a aquestes hores? Anem a Betlem des de Galilea per empadronar-nos tal com mana l'ordre romana. La nit és freda, Maria. Escalfeu-vos a la vora del foc. Una ciutat tan petita i tanta gent. Cap amic ni parent ens ha pogut donar acolliment. A l'hostal ha estat impossible trobar-hi posada. L'Ismael, l'hostaler, no ha tingut compassió de la meva esposa, que avui necessita d'un sostre, d'un bon foc i un plat calent. L'hostaler Ismael és un usurer. Té un cos de pedra. Jehovà no ens abandonarà. Loat sia Déu! Per què no els oferim aquella cova on tenim el bou i la mula? Bona pensada, Mataties. Accepteu-la, Josep. Té teulada, està arrecerada del vent i avui no hi falta palla neta ni un gros fets de llenya seca. Mireu, d'aquí estant es veu. Hi ha poc menys de 1000 passes. I vosaltres on dormireu? Jo he d'anar a dormir a la cabanya dels pastors. Si no, en Pasqual, l'amo em clavarà una estirada d'orelles. A qualsevol lloc estarem bé. Els pastors tenim l'esquena feta per dormir a terra. Dormirem a la vora del foc. Ens dol, amics meus, amb aquest temps que fa tan fred. No marxeu, senyora, encara. Us vindria de gust menjar un plat de sopes ben calentones. Sopes?
Però si se les ha menjat el llop, tan bones que les havia fet, amb farigola, una cebeta i un bon raig d'oli. Doncs jo conec el cau del llop i em penso que el trobaré l'olla de les sopes. Ella ens deu haver amagat l'olla. Li clavaré una cosa al cul que anirà per a Mesopotàmia. No ho facis pas. Què en pensaria aquesta senyora? Aquí té, senyora, i supliqueu als meus amics que em perdonin. Ja no hi tornaré mai més. Gràcies, Rabadà. Tota la vida et recordaré. Anem per feina, que la nit ens cau a sobre. Posa l'olla al foc que s'escalfin les sopes i porta un plat i una cullera per la senyora. Mireu, Josep, 3 ous, poseu-los al sarró. El cel beneirà amb escreix la vostra hospitalitat. Déu em perdoni, ja han sortit les primeres estrelles i encara he d'anar a conduir els cabrits al corral. Adéu, senyora. Adéu, fuster de Natzaret. No se'n parli més. És de nit i la sotja se'n passeja per les parpelles. A dormir, matatà. El cel beneirà amb escreix la vostra hospitalitat. Mataties. I tu no tens por del llop? Abans tinc por del dimoni. Ai, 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 el dimoni sí que me'n fa de por. No patiu, bons pastorets. Déu ha donat un àngel de la guarda a tots els homes. Cada nit, abans de ficar-vos al llit, pregueu aquesta oració que m'ensenyà la meva mare quan era petita. Àngel de la guarda. Àngel de la guarda. Dolça companyia. Dolça companyia. No em desempareu. No em desempareu. Ni de nit ni de dia. Ni de nit ni de dia. No em deixeu tot sol. No em deixeu tot sol. Que jo em perdria. Que jo em perdria. Bona nit i bona hora. I fins demà, si Déu vol. Jo vetllaré pels vostres sons. A Sant Ramon, on una escena que és bonic veure-la amb aquests infants petitons que interpreten molt bé, que a més aquest llenguatge també s'està perdent, les paraules. Aquests nens porten aquí ja, és el quart any que fan aquestes escenes. I eren molt petits quan van començar i s'estan fent el canvi ja adolescents, ja, i eren de petits, ara adolescents, en efecte, que estan fent el canvi ja. I quin bon català, Sí. que van parlant, escolta'm. Home, Girona és la meca del català. Faltaria més. Doncs anem veient, és curiós, aquestes criatures que repeteixen any en any. Els estem veient créixer i caramba com es nota que tenen bona fusta d'actors. Quina satisfacció, Sí, és molt maco veure aquesta il·lusió que hi posen. Escolta, tu portes tota la vida dirigint teatre aquí a Begur, Sí, porto des de 6 anys que vaig començar a actuar i com vaig començar, als 18 anys ja vaig començar a dirigir. Als 18? A fer d'obres de teatre dirigint el grup. Això és molt engrescador. Sí. I tu, a més, tens un pes molt important en aquesta agrupació. Bueno, entre tots ho fem tot, No solament el sol no podria fer tota aquesta moguda, Sí, però el truques a mitja tarda i ja s'ha quedat sense bateria, vull dir que de xerrar i d'escoltar en Joan Serrano s'hi passa tota la jornada. Moltes hores, implica aquestes escenes que ens les polim amb una horeta. Sí. Aproximadament aquest recorregut, Sí, una horeta. Una horeta. Doncs ara estarem molt atents. Sí. Potser aneu. Sí. No. L'has entès, tu? Sembla que sí i no. Sembla una bicicleta. M'explicaré per conèixer la La promesa és una bona no, vull dir que és una bona mossa. Que no la coneixeu? Com que he hagut tan lluny. Ja, vaja, que sigui l'enhorabona. Com us dieu? Més. Gràcies a Déu. Bé, ha costat prou d'arrencar. Vaja, adeu-siau. Escolteu, Jeremies, no us voleu pas quedar aquí amb nosaltres a la vora del foc aquesta nit? No, què
que tinc molta pressa. Adéu-siau. Tingueu compte amb el dimoni. No et preocupis, no l'entendran pas. Saps què, Matatà? Anem a dormir, que tinc son i és molt tard. Per Nadal, cada ovella al seu corral. Cada ovella amb sa parella. Per Nadal, avis, pares i mainada, entorn la taula parada, en pau, amb fe i amb amor, menjaran amb il·lusió tots els presents del tió. Jesús és nat al portal. Visca la nit de Nadal. Glòria a Déu a les altures i a la terra pau als homes de bona voluntat. Oh, quina veu tan refilada! Oh, quin món tan reunic! Bons pastors, us he despertat per anunciar-vos una nova que serà de gran goig pel vostre poble. Avui ha nascut per vosaltres un Salvador que és Crist, Senyor nostre. Has sentit? Glòria al Messies, el Salvador nascut! Anem, correm cap a adorar-lo. Però, on ha nascut el millonet? Escolteu bé, aquesta serà per vosaltres la senyal. Trobareu a l'infant feixat amb uns bolquers i descansant en un pessebre. Aneu i adoreu-lo. Jo li porto aquest present. Això és un present del cel! Jo també voldria portar-li un present, però un present de pastor. I com ho farem? Pobres de nosaltres, que només tenim la pell de l'esquena i encara és d'haver. Els vostres cors són nets, pastors. Veniu. Veieu aquest tió? Sobre d'ell ha descansat aquesta nit la Verge Maria, camí de Betlem. Colpegeu aquest buscall amb els bastons i el tió us rejarà tot allò que demaneu per l'infantó. Que teniu al cor. El tió us rejarà tota mena de llaminadures per celebrar la divina nit de Nadal. Visca el Fill de Maria! Jo li demanaré coses ben dolces! Apa, som-hi! Cops de bastó, tio! Ens embullofin les mans! No tan de pressa. Qui vulgui ajut del cel, primer ha de fer oració ben feta. Esclar que sí, té raó la padrineta. Jo sóc un pobre pastor, molt llenut i molt mussol. Sigueu generós, tio, regeu pel vell infantó. Jo m'ho estimo. De la terra i el cel, regeu-me ben aviat un cor dolç ple de bondat, un pa blanc i dolça mel. Per Nadal, d'ara endavant, tots els infants plens d'il·lusió, per recordar el Déu infant, a la Verge i al pastor, uns presents demanaran tot clavant cops de bastó a l'esquena d'un tió. Apa, som-hi! Glòria al Messies! Tió, tió, cada turró d'aquell tambor. Si no en tens, caga diners. Si no en tens prou, caga o no. Caga, tio. Guaita, guaita, ja s'ha bellugat, ja s'ha bellugat. Guaita, guaita, Gaviol. Escolta que tinc sota al final. A mi em venen ganes de ballar de tan content que estic. Però, a on ha anat la padrineta? Padrineta, padrineta, guaiteu que ens ha rajat aquest tio. No es veu enlloc, ha marxat i encara no li han donat ni les gràcies. Per mi era un àngel. Un àngel, un arcàngel. Jo crec que era un àngel de la guarda. Ai, tio, tan bon tio. Del cor et faig un petó. Sí, la Núria Pi, que és la padrina i que també és una actriu d'aquí de Begur. Sí, sí, sí. Aleshores, tot el recorregut teniu això, no? Sí. La veu en off que va anunciant, que va preparant una miqueta els espectadors, Sí. Està molt bé. La Núria Pi és una de les veteranes. De les veteranes. L'any passat no va poder participar, va quedar sense veu. Ara, pla. 2 dies abans es va quedar fònica total. Els nervis. Sí. No sé, la temperatura. No suposo que és la temperatura, perquè ella no se posa nerviosa. Però bé, en tot cas, la veu en off va acompanyar també tota l'estona. Aquesta també és una manera de tenir... Sí, van fer la gravació de l'off. De tenir presència. Doncs molt bé, continuem caminant. Sí. Fins ara, que tots estem a l'expectativa de què és el que va passant d'una a l'altra. I després del tió, que, escolta'm, mira que estem tots plegats afectats per
de l'Atlàntic o del nord d'Europa. El tió és una de les tradicions arrelades que encara hi és a cada casa, eh? Encara, cada any es fa a cada casa. Hi ha moltes cases, eh? Sí, sí, i que no es perdi. Doncs ara hem vist, bé, una mica de literatura, de litúrgia, de tradició dels pessebres més autèntics que hi ha, com és el d'aquí de Begur. I ara tenim aquí les xafarderes. Les xafarderes, que no poden faltar, eh? A veure què s'explica. Ai, doncs mira, el meu Pere se canvia 2 vegades a l'any. Sí, i a més, a la primavera i a la tardor se'ls gira de costat. Mare meu santíssima, quin tuf que deu fer a casa teva. Això ho dius tu. Deu ser els aromes de Montserrat allà. Tu sí que tens les aromes de Montserrat, que sembla la muntanya de Montserrat de roba. Què dius ara? Oh, noia. Que noia, el meu home vol anar amb les coses ben netes i polides. Carai, com una patena. Sí. A més, ara se li ha donat per anar al metge cada dia. Què dius ara? Se té de canviar cada dia de consulta. Ai, Déu meu. Mira, en tenim per cada... Aquest per anar al metge. Xavi. Aquest per Nadal. Això ni per Nadal ni per Navàs no serveix. Aquest per anar a missa, va més acotat. Ah, bueno, aquest encara. I aquest, a la festa major. Amb aquest violín. Ai, Déu meu senyor. Doncs mira, el meu Pere porta aquests a l'estiu. Acabo de dir això. Veieu? I després, a l'hivern, porta aquests. I ho porta tot ben lligat, no com el teu. Lligat, el que deu estar ties. Ties què? De tots els mesos. Sí, mira, jo de tu creus que el teu va al metge, eh? Però jo li demanaria a la Consol, que sempre sembla que ve de l'hort. I demana-li, ja ho va el teu home, maca, demana-li. No va al metge. Què dius ara? Ho veieu? La pensida que la té. Oh! El metge. Ja m'agrada. Està enganyant. Què dius ara? I tant. Oh, m'ho crec pas. Demana-li. Au. Ja s'espavilaran, jo me'n vaig estendre la roba. Està tan malalt. Bueno. Ho fa veure. Jo ho sé el que està. No, res. Ui, quanta gent que hi ha. Ah, mira, ve ser el tot de tu. Ah, poder hi ha algú que necessita que renti calçotets. Tinc molta pràctica i ho deixo ben net. Voluntari? Tu! Sí, rei? No! Bueno, sabeu què? Jo de vosaltres us veniria cap aquí dalt, que he sentit un minyonet que plorava i veureu una altra escena. Moltes gràcies per tot. Més o menys sempre s'ha rentat la roba. I això de fer la bugada, bé, ara ho tenim molt més fàcil, les persones que hem de rentar, no? I posar la rentadora i tal. Tenim les rentadores. Però escolta'm, això dels rentadors eren com el Sálvame, allà no se sap. Allà tothom passava per la llosa. Per la pala, la fusta de rentar. Aquí, a més, teniu també la tradició dels rentadors. Aquí Sí. És que el director està terriblement sol·licitat, que ja ho veieu, com que això està en directe, no contestaràs, ja el trucaré més tard. Escolta'm, i després d'aquest punt de trobada dels rentadors, de la xafarderia, d'aquesta picada d'ullet, bé, en un pessebre ben original, que és el que teniu aquí a Begur. Ara ens trobem ja pràcticament en la darrera escena, Joan. Això ja és l'escena final del que és el pessebre. Val, que és el naixement? El naixement. El portal de Betlem. Doncs en una de les vistes també més boniques que té Begur, veureu una escena que és la que dona sentit i la que dona motiu que se celebrin aquestes festes tradicionals. Aquesta sí que l'heu preparada, no és en cases ni en aquests racons. Aquesta sí que l'heu hagut de preparar. Doncs,
estem expectants. Quan el Nadal arriba, és tradició que totes les famílies que amen el Senyor fan un vell pessebre en el menjador. Pastorets, pessebre, tresors catalans. Feu-nos vell en dintre, més bons cristians. Pastors de la Judea, gent de bona voluntat, veniu i adoreu l'infant Jesús. Criatura tan bonica, jo no he vist el cap del sol. Quan somriu de mica en mica, resplendeix igual que el sol. Si voleu besar ses galtetes, veniu de puntetes i no rescateu. Jo sóc el petit bailet, que no té son ni fred, i a l'infant fill de Maria vinc a adorar amb alegria. Aquí us deixo aquesta bota de vi d'or d'aquest any i una llarga llonganissa que us farà de bon tastar. Més coses us donaria abans d'anar-me'n del portal. Aquí us deixo aigua vira com ofrena de Nadal. De tot cor us porto aquest present, pel petit Jesuset, i una manteta perquè no passi fred. Oh, i que n'és de bonic el Jesuset! Glòria a Déu a les altures, pau a la gent de bon cor. Quina nit tan esperada! El cel brilla més que mai. Les estrelles en rotllana fan la dansa de Nadal. Veniu, homes de la terra, veniu de tots els indrets, poseu-vos com és la samarra i feu-vos humils pastorets per poder percebre els divinals misteris del portal. Com m'agrada aquest dia per poder-nos retrobar i dir-vos a cau d'orella que bonic és estimar. Tots hi cabem en aquest sant pessebre. Aleluia, germans, visca Nadal! El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, és que no la sabia. Fum, fum, fum. I amb aquest quadre finalitzem aquest pessebre teatralitzat d'aquí de Begur. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Esperem que ho hàgiu passat molt bé. Per passar la fred, que aquí fa molta, aquí baix teniu un brou per fer-vos-la passar. Moltes gràcies i passeu un bon Nadal. Bon Nadal! Aquesta acció, És a dir, nosaltres acabarem aquest directe, però les representacions continuen, perquè fins a les 9:15. 9:15. I demà, diumenge... I demà igual. Perquè clar, no hi ha més dies, no és allò de per cap d'any, el dia 1... No, aquí a Begur, 21, 22 aquest any, i ja està. Sempre el cap de setmana abans de Nadal. Sempre. Escolta'm, ha estat preciós. Veiem els infants que van creixent, allò sentint el paper que fan. I de nous que van vinguent. I de nous que van... Aquest Rabadà ha sigut també un de nou, que ha sortit així de cop. Sí. I a més, vull dir,
em comentaves, això és improvisat. Sí. És a dir, aquest final... Aquest final me l'han improvisat, però que no estava previst. T'ha agradat? Sí, sí, tant, i tant. Sempre m'agrada que ens sorprenguin una mica. Doncs que no es perdin aquestes tradicions, perquè cada vegada més anem veient com van desapareixent les tradicions, que si del vers de Nadal, que algunes escoles ho treuen, que en certes cases doncs, no es fa el pessebre, que tenim tendència, allò que parlàvem, no? De tradicions que venen del nord o de... Estan canviant les tradicions del país per les que venen de fora. Doncs, escolta'm, us encoratgem a que continueu amb aquesta festa tradicional, amb aquesta cita aquí a Begur, per viure any rere any aquest pessebre vivent que teatralitzeu estupendament. Espero veure't, no et jubilis, eh? Bueno, ja tinc una edat que en tinc de començar a tirar enrere. A veure, ara ja tinc a veure si surten alguns que vagin tirant endavant, i jo apoyaré, ajudaré. Sí? No vull abandonar del tot, però tinc de tirar-me una mica enrere perquè és una càrrega molt grossa. Joan Serrano, tu i jo quedem un cop l'any, eh? Vale. T'espero l'any que ve en aquest pessebre teatralitzat. Bueno. Que tingueu un bon Nadal, unes bones festes i que un any fantàstic. Tant de bo ens trobem. Moltes gràcies i molta sort a tothom. Que ens trobem en les mateixes condicions com a poc. Molt bé. Gràcies i moltes felicitats per la part que et toca. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies també a vosaltres per la vostra atenció. Esperem que ho hagueu gaudit molt i si ho esteu veient en directe o en alguna de les repeticions que hi hauran, us animeu i pugeu. Que ho visqueu de prop, que ho visqueu allò de ben a prop, que veieu aquests actors que ho feu de meravella. Moltes felicitats i a vosaltres, doncs això, aprofitem l'avinentesa per desitjar-vos també un bon Nadal, unes bones festes i que l'any que ve sigui, com a poc, molt millor que aquest. D'acord? Doncs apa, tornem la connexió directament als estudis centrals. Que vagi molt bé. Adéu.